Benvinguts i benvinguts a un nou vídeo de Harry Potter en català. Avui estem aquí perquè parlarem d'un bruixot que pertanyia a la casa de Gryffindor i es diu Cormac McLaggen. En Cormac McLaggen sabem que va néixer o al 78 o al 79, no està ben definit, però en un d'aquests dos anys. Tampoc sabem si venia de família 100% de sang pura o un dels seus pares era Muggle, però el que sí que arribem a saber és que venia de bona família i que el seu tiet era en Tiberius, que era un senyor que treballava al Ministeri de Màgia i tenia molt bones connexions i tenia molta influència. Aquest noi va atendre l'escola de Hogwarts del 90 fins al 97 i era un Gryffindor. A aquest noi se li donava superbé l'escombra i la veritat és que tenia la mà trencada en tot el que significava volar. Llavors li encantava el Quidditch i jugava a la posició de guardià, que seria com de porter. El que passa que no tot van ser flors i violes per al pobre Cormac, perquè quan va voler aplicar per jugar amb l'equip de Gryffindor, abans s'havia menjat uns ous de Doxy, que això és una espècie de fada, una fada lletja, perquè ens entenguem, val? I no li va sortir gaire bé. I al seu 7è any va entrar com a reserva perquè no va aconseguir guanyar en Ron com a guardià. En Ron va guanyar també, tot s'ha de dir, amb l'ajuda de l'Hermione, li va llançar un confundus amb McLaggen i en Ron el va superar. Cantabana. Al curs del 96 al 97, ell va ser el responsable de la derrota de Gryffindor contra Hufflepuff. El que li passava a aquest noi és que era molt confiat, es creia que ho sabia tot, no? Llavors, durant aquest partit va anar com alliçonant els jugadors i això no era el seu rol era fer de guardià, punto. Llavors es va dedicar al partit a anar escridassant a la gent, volia crear l'estratègia de joc, fins que al final li va ensenyar a un dels jugadors a com fer servir un bat, amb la mala sort, que també ja m'explicareu per què li havia d'ensenyar a fer servir el bat si era jugador de l'equip, és que ja el sabia fer servir. Però bueno, com que es creia millor, li van ensenyar. Què va passar? Doncs que amb tota la mala sort que el bat va acabar rebotant el cap d'en Harry i en Harry va acabar lesionat amb el cap obert, bàsicament. Llavors van perdre, va ser una derrota espantosa, la pitjor que s'ha vist mai a la història de Gryffindor, i Hufflepuff va guanyar per 320 punts i Gryffindor va perdre amb 60. Evidentment, després d'això, va ser expulsat directament de l'equip de Quidditch. En Cormac McLaggen és un noi agressiu, arrogant i amb moltíssima superioritat moral, i per això es diu que va assumir tots els aspectes negatius del que defineix un Gryffindor i dels estereotips d'un Gryffindor. Aquest noi estava pilladíssim de l'Hermione Granger, el que passa que ella passava absolutament d'ell perquè deia que només parlava de si mateix, del Quidditch i es passava tot el dia tirant-se floretes. Això a ella no li agradava. Va haver de repetir l'últim curs de Hogwarts i a més també formava part de l'exèrcit d'en Dumbledore. No es portava massa bé amb el trio d'Oro, va tenir problemes amb tots, el que passa que va ser un dels noms més sonats entre les cares més protagonistes de l'exèrcit d'en Dumbledore, entre la Ginny, en Neville i la Luna. Va participar a la Segona Guerra Màgica lluitant al bàndol d'en Harry Potter. Era un gran duelista i es va enfrontar amb molts cavallers de la mort. Se suposa que al final va acabar sobrevisquent perquè no ha aparegut en cap dels llistats de morts o desapareguts. La gran pregunta aquí és, qui li donava vida a aquest personatge? Va ser en Freddy Stroma, un noi de 37 anys, actualment té 37 anys, quan feia les pel·lícules no, que és anglès i ha participat en bastantes altres produccions, com per exemple Pitch Perfect 1 i 2. També ha sortit a Esquadrón Suïcida, als Bridgerton o interpretant en Deacon Tarly a Joc de Trons. Molt bé, Potterheads, deixeu-me aquí als comentaris si sabíeu alguna cosa d'aquest personatge o si la veritat ha sigut una novetat. Espero que us hagi agradat molt aquest vídeo i ens veiem a la propera. Malifeta feta. Adéu, adéu!